tampoc visitar la carpa friki. A la carpa friki podran vostès contemplar els experiments genètics de la ciència, els tios menys hechos horribles del món. Estan allí, jo pinta allí ara mateix. Devórenlos. És per a mi un plaer presentar esta nit en Islata un puesto que sempre estem molt a gust, el primer de la nit. Senyores i senyors, un fort aplaudiment per a rebre'l. Ell és el arxiconegut pallasso Farlin Bosch. El pallasso Farlin Bosch és el pallasso més trist i agressiu, devorador de mòbils, no silenciat, no. És un concurs de llanes, la cultura. El pallasso més trist i agresiu, devorador de mòbils, no silenciat, suba para solo móvil y caben cosas que es al dueño y lentamente el culo en el vibrador de todo, hostia. Esperem que no entre en acció Farlin Bosch. Això no ha fet només que començar. Estic escoltant-lo des d'aquí, està arribant pels carrers de Mislata. En tots nosaltres, el ferador de sables. Un fort aplaudiment. El ferador de sables. El ferador de sables. El ferador de sables és l'únic. El ferador de sables és l'únic ferador del món que mentre afila el sable el fedra. Ell està fent el seu campament per no fer-se mal després. Atenció, això no ho intenten en el seu escàs i pujar a la primera fila que se nos aplica, Cuidao, atenció, al màxim concentració, està jugant-se la vida. El fedra, la fila, no podria faltar tampoc un domador en el nostre Sig Fira raro este que portem pel món. Acabat de vindre de l'Àfrica negra, l'Àfrica profunda. En tots nosaltres, el domador